El PP s'ha mostrat taxatiu, en tica de clarificar els suports parlamentaris amb els que compta i si està legitimat per seguir governant. Li recomanen que et submeti a una qüestió de confiança a la cambra autonòmica. No se pot ningunear el Parlament anant a Madrid o anant a veure en els sindicats o en la patronal per emparar-se dins una capa de Salvador, perquè en realitat el problema d'aquesta comunitat és aquest govern. Els nacionalistes d'Unió Mallorquina estudiaran la lletra petita del document, tot i que pensen que si l'objectiu de la proposta és solucionar la crisi econòmica, arriba un poc tard. Afirmen que unes eleccions anticipades a l'hora d'ara no donarien solucions i que si finalment el PP presenta una moció de censura contra Antic, ho estudiarà. Ara no s'ha fet seriosament per part de cap partit, perquè han sortit molt de rumors. Si se posa damunt la taula, evidentment Unió Mallorquina l'estudiarà. Els socis de govern socialistes i Bloc per Mallorca reclamen responsabilitat als partits de l'oposició. Asseguren que és molt important que l'acord surti endavant pel bé dels ciutadans de les illes. Una sèrie de temes poder-los tirar endavant i sobretot demostrar a la gent que s'està fent feina i que se vol fer feina. Això crec que és el més important en aquests moments, més enllà de debats estèrils de polítics que en el final no aporten res. A mi m'és difícil pensar que no s'hi afegiran tots si posem els interessos de la gent per sobre de tot, que això és el que es tracta. Els socialistes asseguren que bona part del contingut del pacte presentat avui per Antic va ser treballat prèviament amb Unió Mallorquina, abans que el president decidís treure la formació de les institucions. El portavoz del grup parlamentari socialista, Motxarra, amb molt bones paraules, de l'Europa...